La Júlia fa 4 cursos que es passeja per les escoles explicant contes de la Berta, que és aquesta convidada que tenim avui, una miqueta de pedra, però té moltes emocions. Més de 1.500 nens ja han escoltat els seus contes. Nosaltres vam anar a viure en primera persona com la Berta i les ulleres de visió empàtica impactàvem en un curs de nens de tercera primària. Ens va quedar molt clar una cosa, ens vam posar les ulleres de visió empàtica, que és el que explica aquest conte, que et fa que quan et poses les ulleres et poses a la pell de l'altra persona. Nosaltres vam veure que els nens tenen moltes coses a dir i, sobretot, volen ser escoltats. Ostres, què hi deu haver aquí dintre? Què hi deu haver? Una capsa s'hi diu ulleres de visió empàtica. Evidentment, unes ulleres. El Gerard ja ho ha explicat, que l'empatia és posar-se en el lloc de l'altre, oi que sí? I la Berta, que ja sabia què era, això de l'empatia, va dir, ostres, que bé que m'aniran aquestes ulleres. Quan es va posar les ulleres i va veure, es va mirar el Pau amb empatia, sabeu què va descobrir? Que el Pau estava preocupat. La Berta es va acostar al Pau i li va dir, Pau, et veig preocupat, vols que en parlem? Oi que quan esteu preocupats per alguna cosa i ve algú i en vol parlar, ja sembla que us trobeu més bé? Ai, com li va canviar la cara al Pau, oi que sí? Sí, Berta, estic una mica preocupat perquè des que jugues amb la Martina, que jo ja no sé si és que no vols ser mai més amiga meva. Avui molt relaxats i molt tranquils, per tant és una cosa ben estranya, és un grup força mogut, que sí que sou molt moguts, moguts, cridaners, i aleshores m'ha sorprès de veure'ls tan atents al que els deia la Júlia. Penso que en teoria tots ho tenen molt clar, i és ara posar-ho a la pràctica tot el que ella ens ha explicat. He après que les persones tenim que ajudar més a les altres persones i a vegades que tenim que també pensar en les altres persones, però també en nosaltres mateixos. La meva mare a vegades em pregunta si em trobo bé perquè em nota la cara una miqueta i sempre acerta perquè a vegades tinc son, a vegades estic enfadada. Doncs m'agrada molt lo de la Berta, que sempre quan algú està trist o enfadat l'intenta ajudar. M'agradaria parlar-ne més sovint perquè així aprendríem més a ajudar els companys. L'educació emocional cada vegada està més inserida dintre de les escoles. Els nens cada vegada tenen més estímuls visuals diferents de fora i aleshores tenen molt poc a veure el contacte, ficar-se els uns al lloc dels altres, són molt competitius i aleshores tot això és el que hem d'anar treballant a les escoles. Júlia, i en general què perceps? Què preocupa els nens? I aquests nens saben expressar les seves preocupacions? Són transparents moltes vegades o s'ho queden per ells? Són molt transparents els nens. A mi m'agrada molt treballar amb ells. De fet, jo treballo a 3 bandes. Vaig explicant els contes, els escric pels nens, però també treballo amb famílies i treballo amb educadors. I tots coincidim. Els nens, jo tinc la sensació que volen ser escoltats. Quan jo explico un conte que llegit duraria 10 minuts, el fem allargar 1 hora. I és un feedback constant, no? Ells opinen i és una passada. A més, des que els hi dic pel nom, els hi pregunto el nom i llavors és molt més... Estan... no sé, necessiten un reconeixement com a persones que senten, que es preocupen també i, per mi, que se senten identificats en les situacions. Els contes de la Berta tots tracten de situacions que ells viuen habitualment. I no només hi surten ells, sinó els seus pares i els mestres. I llavors, allà surten moltes coses. A vegades la mestra diu, avui me n'he donat de coses que no sabia que passen a la classe o que passen a casa d'alguns nens.